Tothom que sigui empresari o que vulgui ser emprenedor i crear una nova empresa disposarà a partir d'ara d'una ajuda extra per part de l'Ajuntament d'Inca en forma d'assessorament. Bueno, hem recuperat un servei que durant molts anys teníem en marxa, des de 2000, i que, sense cap dubte, pues, teníem una demanda important de gent que té una idea de negoci, que té un projecte empresarial, i va encaminat sobretot a persones que vulguin muntar el seu propi negoci, la seva pròpia petita empresa, i que l'Ajuntament, a través de l'assessorament empresarial, les donarà tota la informació necessària en el pla de negoci, en el pla de viabilitat i també tota la oportunitat que hi ha de poder tenir ajudes, subvencions, quina manera se poden accedir a aquestes subvencions, a fi de que tingui un mapa abans de començar a on pot acudir, de quina manera ho ha de fer i sense cap dubte pues, que tingui viabilitat el seu negoci. L'Ajuntament va posar en marxa el seu primer servei d'orientació l'any 2000 i des de la data s'han duit a terme accions anualment.